l'esplai transmet un munt de valors. Sobretot, el primer de tots, jo crec que és el compromís. Pues l'esplai per mi és un lloc on pots estar amb els teus amics o coneixes a gent i pots fer el que vulguis. I clar, arribes a l'esplai i dius, uah, locura que tothom està, que si som tots uns friquis, que si li és igual a la gent que se te'n vagi la olla, que si et poses a cantar tothom canta amb tu, és com del plan, buah. L'esplai és divertit. L'esplai és de felicitat. I fer molts amics. L'esplai és un lloc de trobada. Buah, jo crec que l'esplai, una cosa tan gran, amb una paraula no es pot descriure. El que més m'agradava era el sentiment de família que respirava l'esplai, de comunitat entre famílies, entre nens, entre pares i mares. Com una família, com una pinya, que somos. Cuando alguno tiene un problema, nosotros lo ayudamos. És un aprenentatge constant, però és un aprenentatge recíproc. Estan ensenyant més ells a tu casa que a tu amb ells. Tu pots aprendre la teoria, però l'esplai és la pràctica i quan tu ho vius, o sigui, t'aporta al viure les situacions. I quan ho vius és quan realment pots aprendre les coses i les aprens vivint-les. Perquè estem aquí per fer... per tenir un estil de vida que el que vol és això, fer una societat millor, i crec que en això l'esplai és imparable. Vèrtex, l'esplai multiplica.